Per a rematar el programa d'avui vos convidem però cau pague lo d'ell, és un bon passeget per un barri del districte de la Saidia, barri de molts noms, de 1000 noms, inclús diu el nostre convidat, famós per ser bressol de Conxita Piquer o pel seu mercat de Sant Pere, entre altres coses. Avui visitem el barri de Morvedre de la mà de Carles Coscollà a Catraca de Barris. Què tal, com estàs, Carles? Molt bé. On es portes per un barri, és de veure-se a la Saidia. Primer ens ubiquem i el delimitem. Per què dius lo dels 1000 noms? Bueno, és un barri que està des d'abans de que arribaren els romans, i per tant, un barri que té més de 2000 anys és normal que acumule molta tradició i molta lluita per veure com es diu, no? Bé, però una cosa està clara, és el camí de Sagunt, el carrer de Sagunt, i tradicionalment el carrer Sagunt i el nom, el topònim de Sagunt ha acompanyat sempre al barri. Sabem que la comarca de Sagunt és el camp de Morvedre, doncs bé, és el barri de Morvedre, és el barri de Morvedre, sobretot per aquest carrer Sagunt i Via Augusta, on s'han trobat restes des de, fa 4 segles abans de Crist. Ara se li diu Sagunt, se li diu Morvedre, també la Saidia. La falla Visitació Orihuela també és li dona molta personalitat al barri, no? El pont de fusta està també... El pont de fusta, correcte, és un altre element important. Tu per on vius? Per el pont de fusta, clar, igual molta gent no diu que viu en Morvedre o... Clar, el pont de fusta li lleva el nom al carrer Almassora, no? Correcte. Aleshores, estem situats en eixa zona de València. Anem a veure el mapa, si vos pareix, aneu, si ens ubiquem estos mapes fets en tecnologia topomètrica d'última generació. Però en seguida veurem on estem, no? Santa Mònica, l'església Santa Mònica, carrer Almassora, que és el carrer del pont de fusta, per baix el jardí del riu Túria, on estan aquests camps de futbol. Per cert, aquests camps de futbol on pots jugar, te poden gravar el partit i te l'envien el partit gravat. Alta tecnologia. Avinguda Constitució, per l'altre costat, on està aquesta gasolinera de la Torreta, identifiquem, no? I tancant per dalt, carrer Fra Pere Vives, el tramvia, no? El tramvia que va a Doctor Lluc. Ixe és el que tanca ixe barri de Morvedre dins del districte de Saidia. Estem parlant d'unes 10.000 persones que viuen ahí dins, sempre una població estable, 10.000 persones, seria una ciutat si fora de València, i en aquesta estructura un poc estranya, però més o menys un quadrat, que tot el món identifiquem, carrer Sagunt, avinguda Constitució, carrer Rualla, encara que estàs, és de veres, en un barri, tens el riu al costat i només creuar, en efecte, el pont de fusta, estàs en el centre, és a dir, que està molt ben ubicat. La comunicació d'este barri és espectacular, perquè tens el riu, tens un pont que te connecta en el Carme, tens al costat Benimaclet i tens el tramvia, tens tot servei d'autobusos, una connexió dels barris millor connectats de València, i no ho aparenta perquè podria ser molt car viure en aquest barri. És vivenda popular, per lo general, no? I n'hi ha molta vivenda popular, n'hi ha molta barreja. I d'infraestructures com està el barri? Bé, ahir falla un poc. Sí, falla un poc perquè tal volta li falta un poc de... Les escoles estan un poc... i que se cauen. Sí que és de veres que n'hi ha algun jardinet xulo, però centre de salut, ahir també n'hi ha una mancança, els deriven normalment al nou centre, el que serà el nou centre Ernest Lluch, etc. Aleshores tenim ahir un barri enclavat en el districte de Saidia. Recordem que el districte de Saidia són 5 barris. És el barri de Tormos, és Marxalenes, és Sant Antoni, és Trinitat i és Morvedre. És un districte amb molta població i en uns barris realment molt potents. Per què el qualifiques com un barri nostàlgic? Què trobes tu que hi ha la nostàlgia a Morvedre? Sí, això és un sentiment que respira al barri. Només entres i passeges els carreronets que té aquest aroma de poble, però molt immediatament, perquè veus per avingudes normals de la ciutat, gires un cantó i de sobte aquestes casetes baixes i quan comences a parlar amb la gent te recorden, per exemple, quan se feia la festa del Cristo, de la Verge, en la festa de les rosquilletes, que es feia, que donaven unes rosquilletes d'anís fa 50 anys d'això. Després tens una tradició en Santa Mònica arrelada ahí al costat on estava el Santa Teresa Jornet, que és l'asilo d'ancians pobres, diguem-ne així. Tot això fa que les falles, per exemple, la falla Ministro,
és la primera que va fer el concurs de fer arròs en fesols i naps en València. Per tant, aquest aroma tradicional de casetes baixes, de molt vinculat a l'església. Recordem que l'església, quan la ciutat estava amurallada, tenia molts terrenys a l'altra banda del riu. Això ho hem vist en l'Alameda, però clar, en la Saidia van a replegar un muntó de convents i per tant molts dels carrers i molts dels territoris, la residència Sant Eugenio, molts, són propietat de la Iglesia. Aleshores, respira encara aquest ambient tradicional que, lligat al Montfaller de Visitación Orihuela, de Ministro, de Nolasc, pues, fan allí un cogollet tradicional en aquesta part nord de València. Ja que parles de Nolasc, el mercat de Sant Pere Nolasc, que és també senyer en el barri, hi ha alguns personatges pintorescos, no? Singulars. Sí. El mercat de Sant Pere Nolasc és el més antic i el més modern al mateix temps. És a dir, el més antic és on se trobaren les restes íberes i també restes àrabs d'un cementeri, una necròpolis, no?, que es deia, una necròpolis àrab, excavant, se la van trobar allà, no?, uns soterrars allà, no? També unes canalitzacions de la sèquia de Mestalla, és a dir, quan cavaren un poc trobaren que baix del mercat de Sant Pere Nolasc n'hi ha anys, segles i segles d'història. Però al mateix temps és el projecte de l'Ajuntament per a fer un altre mercat de proximitat i d'horta per a que siga d'estos com de la tira de contar, no? On la gent pugui anar a comprar producte fresc de primera mà dels llauradors. I aquests projectes que té l'Ajuntament d'apropar el mercat als barris, un d'ells és Sant Pere Nolasc, i és un projecte també en un espai cívic, en la part alta, etc. Una zona degradada avui, urbanitzada, peatonalitzada recentment, però que tradicionalment ha estat degradada, ara es recupera per a intentar fer allà un mercat de proximitat. Fixeu-se, això, una zona hiperantiga per a la ciutat, de 2.000 anys d'història, es recupera com un mercat de futur. Els contrastos que sempre busca Carles Coscollà. Parlem de les personalitats del barri. Bressol de doña Concha Piquer, i un jardí dedicat a la memòria de Nino Bravo. Perquè va viure ahir Nino Bravo. Nino Bravo, tot el món sap que és d'ahir lo del malferit, del naixement, que ahir té la casa museu, però Nino Bravo va viure al barri de Morvedre, inclús va estudiar a l'acadèmia del propi barri, i és curiós, perquè té ahir el busto en el carrer Lleida, en un parquet que es diu Parc Nino Bravo, i al costat tenim una tenda de gats que es diu Minino Bravo. Tengo gràcia posar-li el nom, no? En el guiño Minino Bravo, no? Una tenda ahí, una espècie estranya, no? Una cosa estranya, però està xula. I després Conchita Piquer, que per cert té una casa museu on habitants del barri ens diuen que no és precisament d'on va néixer. Tenim ahí una controvèrsia. En els carrers adjacents se veu que estava en la casa on per fer les obres dels carrers se va derruir la casa original de Conchita Piquer, no? Conchita Piquer, nascuda en 1906, Nino Bravo ara tindria 77 anys. Que curiós, eh? I quinto de Julio Iglesias, sí, aproximadament. Sí, i a més dos personalitats, els dos artistes més importants de la cançó de la ciutat o passats per la ciutat de València comparteixen barri i tal volta a pocs metres, no? Això és una curiositat en el barri de Morvedre, no? I també en el barri de Morvedre se situa la novel·la de Rafael Chirves, una novel·la molt curta sobre la ciutat d'on va nevar, de València, que narra una escena curiosa, familiar, on després de la mort de son pare va haver un aniversari ahí, on moltes curiositats de la família es varen descobrir ahí en el barri de Morvedre, no? Rafael Chirves fa uns anys que va desaparèixer, però que encara tenim ahí aquestes novel·les que podem tirar del fil, no? Novel·les urbanes, eh? Sí, tenia aquesta novel·la pòstuma i tal, i aleshores ara hem trobat esta en concret, que va d'aquest episodi familiar també al barri de Morvedre. Que raro que Carles no es tiri d'un fil també i ens porti a la literatura. Associacionisme, que és altre dels capítols habitualment que toques en el barri, què tal estan les associacions? Bé, és curiós. Parla de les falles també, no? Que es consideren també associacions. Sí, clar, evidentment, la falla Ministre, la falla Visitación Orihuela, l'AMPA del Maxaup, l'AMPA del Mercuri, i després també tenim l'associació de veïns Saidia Morvedre i recentment apareguda Saidia Comuna. Saidia Comuna és una plataforma, una forma de reunir també en els parcs de Morvedre, sobretot gent jove
professions noves que ha arribat allà i que estan... Gent que venia en un lloc entre Carme i Benimaclet, han trobat aquest espai i la idea comuna comença a pensar i a redissenyar el barri. I sobretot comença a lluitar contra la turistificació. I així tenim un solar, que és la principal lluita ara mateixa de la idea comuna, que és on hi ha un projecte per a fer una residència d'estudiants en 1.000 i pico estudiants que podien arribar a estar allí, una espècie d'aparta-hotel, etc. I una massificació tremenda. Clar, la turistificació en aquesta zona és prou més gran que la resta de València. Tenint en compte que molts aparta-hotels, molts pisos estan llogats per Airbnb, etc. I la idea comuna diu que això portarà problemes de sorolls, de problemes de trencar el teixit del barri, etc. Aleshores han fet protestes, l'última recent del 30 d'abril, i bueno, protestes que no són... Està convidat tot el món, vull dir, no són tancades. I aleshores, res, ahir tenim... És un exemple. Al costat d'ahir tenim la seu de Burumballa, que és la batucada d'esta Burumballa, també tenim la discoteca de Seo, he estat tocant ahir, al costat tenim les festes, aquestes tradicionals, que per exemple no he comentat abans, que també se celebraven històricament, Sant Pasqual Bailón, que és també patró de Vila-real, però ahir té unes festes també en el barri que es celebren per aquesta vessant tradicional. Doncs bé, enclavat ahir entre la discoteca de Seo, on estan les festes de Sant Pasqual Bailón, ahir tenim aquest macrosolar esperant aquesta residència d'estudiants en el barri de Morvedre, que veurem a veure si la lluita la guanyen els veïns o la guanya l'empresa. Estic convençut que sí, que la guanyaran finalment els veïns, a més hi ha teixit associacionista. Se'ns han quedat 3 llocs per a dinar, però per recomanar el del meu amic Joaquín Smith, si teniu 70 euros gastaors, que això també, la Trattoria di Fede també la recomanes o la bodegueta. És un barri realment molt interessant per a passejar, per a redescobrir, per a fer-li una altra mirada, el barri de Morvedre antes segon, i passar per la casa museu, en efecte, en certa polèmica, allà està el baúl de la Piquer. Els baúls de la Piquer. Els baúls de la Piquer estan en el museu. Moltes gràcies per acompanyar-nos, com sempre, Carles, per fer els Gràcies. passejos i redescobrir-nos la ciutat. Un plaer.